Bon dia. Ahir vam fer ressonar molt fort les cassoles contra aquesta monarquia corrupta que compareixia per intentar dissimular el que tothom ja sap, que han fet servir el seu càrrec per enriquir-se, per forrar-se. Felip VI renunciava a l'herència del seu pare fa uns dies, però d'aquesta manera reconeixia que ja sabia de quins negocis estava ficat el seu pare. I ho feia no per honestedat, sinó obligat, perquè la premsa havia destapat aquest escàndol. Concretament, la premsa britànica, perquè el que és la premsa espanyola havia restat cega. Nosaltres volem investigar, volem que s'investigui, i en aquesta ocasió, de la mà d'altres forces independentistes i republicanes que hi ha al Congrés de Diputats espanyol, presentarem una comissió d'investigació per esclarir totes aquestes trames de negocis fetes en concret amb una monarquia absolutista i fonamentalista com és la d'Aràbia Saudita. Perquè no volem reis i no volem borbons, perquè són hereus del franquisme, per lladres, pels negocis de la guerra que han fet amb monarquies com la d'Aràbia Saudita, pel discurs del 3 d'octubre i per memòria històrica, perquè són borbons. Volem salut, volem repúbliques, volem independència i volem república catalana. Visca la terra!